quin conte més xulo! Jo també vull ser una superheroïna de la sang. I jo, doncs som-hi. Serem més segur que més. Sempre hi ha algú que et necessita. Podem fer-ho entre tots. Que bateguin tots els... Ei, sabeu que amb les donacions de sang es poden salvar vides? Com? Em voleu ajudar a ser superherois i superheroïnes també? Sí! Tecla res si res pot bategar. El ritme que ens dóna vida. El batec, el so valent que mou el món. Fes que senti avui més fort. Ei, sabeu que amb les donacions poden salvar vides? Oh! Veniu! Tots els cors. És el so que mou el món. Només per la teva sang he tornat a començar. I tan sols per la meva sang en algun lloc ho podrà tornar a cantar. A Catalunya necessitem entre 800 i 1.000 donacions al dia. Voleu ajudar? Sí! Es van obrir molts ulls que semblaven tancats mentre tot va prenent forma. Saps que només per la teva sang he tornat a començar. Sabeu que donar sang no fa mal i pot salvar vides? De veritat? Veniu! Ho podrà tornar a cantar. Gota a gota s'omplirem els dies. Soc part de tu, tu ets part de mi. Compartim la vida. Ja ho tinc. Seguiu-me. He vist uns quants superherois i superheroïnes. Només per la teva sang he tornat a començar. I tan sols per la meva sang en algun lloc. Si tens entre 18 i 70 anys, si peses més de 50 quilos, encara que no estiguis en dejuni, encara que tinguis el colesterol alt, Pot donar! t'esperem el 31 de maig, de 15:30 a 19:30, Al col·legi de Bonaventura. de Vilanova i la Geltrú, perquè... Només una vida! Només